El meu pare era enginyer industrial i ell de seguida, al principi de tot, bueno, fa 30 anys, a les cases no hi havia ordinadors, però nosaltres érem... Bueno, el meu pare tenia molt interès i molta afició en tot el tema, amb tot el tema tecnològic, i vam tenir de seguida un ordinador i llavors jo de seguida vaig començar a jugar. I això doncs, ja em va fer a mi, naturalment, tenir ganes d'estudiar informàtica. I després, el per què a La Salle i no a una altra universitat? Doncs perquè ja, encara que potser a nivell informàtic no hi havia encara molta trajectòria, sí que tenia molt nom ja amb la resta d'enginyeries. Jo, també com tu, vaig estar en contacte amb els ordinadors també des de ben petita, i suposo que persones com tu, que havien estudiat a La Salle, van transmetre doncs, la seva tradició tecnològica i també doncs, la proximitat entre professor i alumne, que en aquesta universitat doncs, no eres un número, sinó que eres una persona, a la qual, un estudiant al qual tenien molt en compte, i que si tenies qualsevol dubte sempre estaven disponibles per resoldre qualsevol dubte acadèmic. Bueno, quan jo vaig començar només hi havia dos edificis, que era el de a baix del col·le, com si diguéssim, i després hi havia Lluçanès, només l'edifici aquest verd. I nosaltres, quan entràvem, les promocions eren de quatre classes, dues matí i dues de tarda. I, bueno, com estaves, en veritat, encara que tu només tenies assignat un horari de matí o horari de tarda, com després havies de fer pràctiques, doncs en veritat estaves tot el dia. I llavors t'acabaves coneixent amb tothom. Bé, nosaltres a l'edifici de baix de La Salle només s'utilitza per exàmens ara, i la majoria de classes sempre les fem els edificis nous que tu els teus anys no hi eren. I al final el campus és un espai on comparteixes tot el dia al final, perquè entre les classes i les pràctiques passes moltes hores aquí, i per exemple doncs, el bar també és un punt de trobada, de descans, de desconnexió entre classe i classe de vegades, i bé, doncs sí, al final jo crec que la part més important del campus ha sigut poder compartir aquest espai amb els companys. Jo dels estudis d'informàtica destacaria la seva metodologia 100% pràctica, vull dir, sempre des de la primera assignatura ja estàs fent coses molt pràctiques, i a més com està enfocat de cara a l'empresa. Ja et donen eines que tu veus que les utilitzaràs en un futur i que realment quan surts d'aquí veus que són necessàries, i a més tens com... Si veus que tens una base per seguir aprenent qualsevol cosa que et proposis del ram de la informàtica, en aquest sentit. No sé com és el teu cas. Sí, jo penso que també, i que sobretot el que jo crec que vam aprendre més és a no tenir por de buscar informació, d'aprendre coses noves, perquè potser al principi et donava la sensació que et deixaven una mica, com si diguéssim, una mica sols, però en veritat era l'objectiu, que tu poguessis espavilar i preguntar i fer treball en equip. Sí, o sigui, sempre és guiat, acompanyat, però mai una pauta que has de seguir 100%, sinó que l'has de trobar tu. I quantes noies éreu a classe? Perquè en el meu cas eren molt poques. Nosaltres poques, sí. No et sé dir quantes, et diria potser 4 o 5, potser a cada classe, no et sé dir exactament, però poques. I professors, professores en tenies moltes també? O... Sí, professores sí que hi havia bastantes. Sí, a la part, no potser en el primer curs que era així més transversal, però sí a la part més d'informàtica sí que recordo bastantes. Bueno, amb tota la situació aquesta de pandèmia que hem viscut, jo crec que ha posat de manifest que la informàtica i sobretot tots els avenços que hi ha hagut des de fa 20 anys que vaig començar jo la carrera fins ara, s'han pogut, és com que s'ha estat treballant una mica darrere de la cortina, no? I que ara amb la pandèmia s'han doncs, hagut d'ensenyar i d'aplicar. La pandèmia per mi el que ha fet és evidenciar la importància d'aquestes eines i fer veure doncs, que són imprescindibles i que, sí, com dius tu, hauria estat molt més difícil sortir-nos d'aquesta pandèmia. Doncs jo penso que al final les empreses estan formades per persones, no? I tota tecnologia i solució que permeti ser creada a partir d'aquesta tecnologia ha de ser per benefici de la societat, no? Ara, a vegades, persones que no són potser tan expertes, per exemple, en intel·ligència artificial, tenen pànic en aquesta tecnologia. I és veritat doncs, que sí que cal parar atenció doncs, a poder regularitzar o saber fins a quin punt aquestes eines
ens han d'aportar benefici i no perjudici. I que per això necessites que la persona que hi hagi al darrere, que està posant la llei, que sigui superètica.